Hola, vos propose acompanyar la cançó Estos 3 dies de Pasqua amb percussió corporal. Jo vaig a fer el ritme 2, que és un poquet més complicat. Aquest és el ritme número 1. Este és un poquet més fàcil. En quin ritme prefereixes tu? Estos 3 días de Pascua son 3 días de jugar, de volar el cachirulo y después de berenar. Ay, chumbala, catata, chumbala, ay, chumbala, catata, chum. Chiquisites que no suben, envenenados orellas. Estos 3 días de Pascua son 3 días de a casa estar, de jugar amb la família i després de berenar. Ai, chumbala, catata, chumbala, ai, chumbala, catata, chum. Xixixites quan acaben, que aplaudisquen al balcó. T'atrevisses a fer-lo? Esperem les vostres propostes.